La Carlota González té 25 anys i fins fa poc vivia a Andorra, on ha estudiat per ser mestra de primària. Acabada d'aterrar a Vilanova, es va posar en contacte amb el punt del voluntariat de l'Ajuntament, que la va direccionar per formar part del programa Voluntariat per la Llengua. Estava en un procés de canvi a la meva vida, perquè havia tornat d'Andorra d'estudiar una carrera i volia homologar la carrera, i en aquest procés d'homologació no tenia res a fer. I llavors vaig decidir buscar al Google Vilanova i la Geltrú voluntariat, i em va sortir la pàgina oficial i vaig omplir un formulari. Llavors vaig rebre una trucada, se'm va informar de com funcionava i la quantitat d'entitats que hi havia. Vaig rebre una presentació amb una llarga llista d'entitats. I doncs me les vaig anar mirant, vaig fer una llista i sobretot em va cridar molt l'atenció aquesta, el voluntariat per la llengua, que ajudava a les persones a aprendre el català, a les persones que tenien interès. Però aquest voluntariat és molt singular, no és una parella lingüística que visqui a la ciutat. Hola, Andy! Qui ha demanat aprendre el català és l'Andy Manuel Morejón, un jove cubà que viu a l'Havana. El seu avi havia nascut a Mallorca i la lletra d'una cançó en català el va empènyer a buscar la manera d'aprendre'l. A través de les xarxes socials va acabar trucant a la porta del programa Voluntariat per la Llengua. Sí, no, jo sempre dic que ho porto a la meva sang, el català, perquè el meu avi va nascut a Balears, a Mallorca. No sabia català, no vaig saber català res, però sí sabia diferenciar català d'alguna que altra llengua, no? I així que res, vaig a sentir aquesta cançó i després, no sé, me va a sortir així una cosa així jo vull aprendre aquesta llengua. Quan em van parlar d'ell, de fet, per primera vegada vaig pensar deu haver nascut a Catalunya i ara viu allà, a Cuba o no sé, qualsevol altra situació, o els seus pares són catalans. Sí que és veritat que té avantpassats catalans, però ell ha nascut a Cuba i és cubà, 100%. Però el que té és un amor i una estima per la llengua i la cultura catalana és molt, molt gran, i té molt interès. Llavors és un cas excepcional, però extraordinari, la veritat. La diferència horària i el treball de l'Andy fa que ells dos només puguin coincidir un parell d'hores als caps de setmana.